Tothom stop. I arrenca aquesta última final d'aquí de Roses amb motiu de la categoria absolut masculí final a 1.500 metres. Carrer 1, Rem Badalona A, carrer 2, Astrop Bugadors de Cambrils, carrer 3, Santa Cristina i carrer 4, Club Nàutic Flix. Ana, dile que se partió. ¿Ves? No. No, vosotros no, que son bachetas. Tú no, que no llegas. ¿Es verdad? ¿Es verdad? Delante, No te vayas, regresaré. I puja aquests primers 500 metres de final. Recordem, espectacular final, absolut masculí, final a 1.500 metres aquí a Roses. Igualadíssima final que estem visquent aquí a Roses amb motiu de la categoria absolut masculí final a 1.500 metres. Recordem, carrer 1, Rem Badalona A, carrer 2, Astrop Bugadors de Cambrils, carrer 3, Santa Cristina i carrer 4, Club Nàutic Flix. Que no dais la talla. Ah, vale. Atenció especial a Santa Cristina i Nàutic Flix que porten atenció a Astrop Bugadors de Cambrils i a Santa Cristina que sembla que agafen una mica d'avantatge amb aquesta superfinal absolut masculí final a 1.500 metres. Atenció amb aquesta nova virada. Voy a darte amor y placer, más que amigo yo quiero ser.
Atenció, perquè sembla que Santa Cristina és la que agafa una mica ara d'avantatge, a punt d'afrontar aquesta nova virada. Espectacular i igualadíssima final de la categoria amb absolut masculí final a 1.500 metres aquí a Roses. I ja els tenim aquí afrontant aquesta nova virada. Atenció a Santa Cristina i atenció a Cambrils. Lluita ferrissada per saber qui serà el guanyador d'aquesta espectacular final. Absolut masculí final A. Atenció a Rem Badalona, que sembla ser que s'està refent i recupera aquesta posició. Random. Atenció amb aquesta nova virada d'aquesta supercategoria absolut masculí final a 1.500 metres. I les coses van de la següent manera. Santa Cristina liderant per una mica aquesta superfinal. Atenció a aquest lideratge provisional de Santa Cristina. Atenció a aquesta segona posició provisional de Cambrils. Atenció a Rem Badalona en tercera posició provisional. Recta final d'aquesta superfinal absolut masculí. Random. Atenció amb aquesta avantatge que està agafant Santa Cristina, però Cambrils està apretant de valent. I ja tenim guanyador d'aquesta superfinal.